A aquesta hora al Món RQ saludem la presidenta de l'Aliança Catalana, Sílvia Orriols. Senyor Orriols, bon dia i moltes gràcies. Hola, bon dia. Bon dia. Segons l'enquesta d'ahir de La Vanguardia, Aliança Catalana passaria de 2 a 19 diputats i es disputaria amb Esquerra Republicana i en Junts per Catalunya ser la segona força al Parlament. Li ha sorprès o disposeu d'enquestes internes que van en la mateixa línia? Bé, primer de tot demanar disculpes perquè estic molt refredada, espero no quedar-me sense veu perquè poques vegades que se'm dona l'oportunitat de poder parlar en un mitjà públic, doncs s'agraeix que almenys pugui respondre, no? Per no es preocupi. Demano disculpes pel to de veu. Bé, nosaltres no tenim enquestes internes ni n'hem fet mai i personalment a mi no m'agraden les enquestes ni me n'enrefio massa perquè penso que la millor enquesta és la que es valora al mateix carrer, no? A peu de carrer, quan voltes per Catalunya. I en aquest sentit sí que, evidentment, doncs, hem notat que cada cop hi ha més gent que ens fa costat, que cada cop hi ha més gent doncs, que combrega amb els nostres postulats i amb les nostres idees i, per tant, aquesta tendència a l'alça nosaltres l'hem detectat a peu de carrer, no ens cal cap enquesta. A partir d'aquí, doncs, no sabem si enrefiar-nos massa d'aquestes xifres. Fem política ficció, eh? Amb aquests resultats, Aliança Catalana es convertiria en un actiu molt clar per formar govern. En qui pactaria, amb qui no i quines línies vermelles posaria? Bé, la nostra principal línia vermella és la no renúncia a cap dels nostres punts electorals, no? És a dir, si un pacte de govern implica necessàriament doncs, abandonar el discurs contra aquesta immigració descontrolada o implica abandonar el discurs contra aquesta islamització del país, doncs evidentment nosaltres preferim mantenir-nos a l'oposició fins a tenir la força suficient per poder implantar el nostre programa electoral. Nosaltres el deute que assumim després d'uns comicis és vers el votant, vers el ciutadà. No farem cap pacte que ens permeti doncs, ampliar quotes de poder ni obtenir cadires a canvi de renunciar doncs, a aquestes obligacions que assumim un cop ens presentem a les eleccions. La immigració per davant de la independència? És evident que Catalunya necessita restituir el seu estat propi per poder exercir el control fronterer, per tant són dos termes que van estretament lligats i de fet un no és possible sense l'altre. Amb aquestes perspectives clares de creixement i tenint en compte que les primeres eleccions que ens venen és d'aquí un any i mig, clavats el 2027 amb les eleccions municipals, es plantejaria Sílvia Orriols fer un pas al costat a Ripoll per centrar-se en les eleccions al Parlament de Catalunya? No, ja he manifestat moltes vegades que em presentaré els propers comicis municipals al Ripoll. De fet, és una mica, això sí que serà una enquesta, no? Veure si realment doncs, els ripollesos valoren la feina que hem fet, si hem fet una bona gestió de governança durant tot aquest temps, i per mi és un baròmetre molt important i, a més, doncs, vull continuar servint els ripollesos i continuar desplegant aquest projecte que vam iniciar fa 2 anys i mig. Té clar a quants pobles i ciutats de Catalunya presentarà candidatura a les eleccions municipals? Bé, ara mateix no puc donar una xifra exacta, però sí que és evident doncs, que estem trobant perfils i perfils bons arreu del Principat i que per tant pensem incrementar moltíssim les viles i ciutats on ens presentem a les eleccions municipals i on segurament i amb tota probabilitat aconseguirem representació política. Té hores d'ara al cap qui serà el candidat a Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona, per posar 4 exemples? No, i evidentment no ho decidiré jo a dit, per tant doncs, hi ha unes sectorials a cada lloc, hi ha persones preparades a cadascun d'aquestes ciutats, són focus importants evidentment on esperem fer bones llistes i a partir d'aquí doncs decidirem. La setmana passada hi havia una enquesta al diari El Mundo que deia que recollia que pràcticament la meitat dels seus votants no són independentistes i avui, ahir la CUP els va acusar de ser un instrument de l'estat espanyol per dinamitar l'independentisme. Li preocupa que la independència, que era el gran cavall de batalla, hagi quedat aparentment en un segon pla com a mínim pels votants? Bé, si nosaltres som un instrument d'estat, sens dubte és de l'estat català, que és l'estat que volem restituir per poder desplegar tot el nostre programa electoral i, evidentment, nosaltres, tothom sap que som independentistes. Agraïm, doncs, que ens facin confiança persones que potser no són independentistes, però que saben perfectament que nosaltres sí que ho som i que, arribat el moment, estem disposats a exercir la independència unilateral, no? Per tant, ens sembla que nosaltres sí que estem eixamplant la base i sense fer fressa, que és allò que van prometre a la resta de formacions i que van ser incapaces de fer. Per tant, tot l'independentisme en general hauria d'estar content de que sapiguem atreure l'electorat que a priori no era independentista però que en canvi confien en el nostre model d'estat català. Per tant, si vostè hagués estat presidenta de Catalunya l'1 d'octubre, hagués proclamat la independència de manera unilateral, peti qui peti.
Sí, exactament. Penso que estava validada i legitimada a les urnes, hi havia una majoria clara que ho afiançava i, per tant, s'havia d'haver respectat la voluntat popular. Estaria disposada, per tant, a anar a la presó, com ha passat amb altres dirigents polítics catalans? És que jo no m'enfocaria mai d'una manera victimista com aquesta, estaries disposat a anar a la presó, estaries disposat a morir, estaries disposat... No, escolti'm, nosaltres tenim un objectiu, som un poble amb uns drets i, evidentment, volem exercir el nostre dret com la resta de nacions i d'estats del món. I, per tant, anem a per totes. I no hem de pensar en les conseqüències que això ens comporta, perquè si comencem a pensar si ens empresonaran, si ens enviaran a l'exili, si no sé què, no faríem mai res. I aquesta carta, precisament, li convé molt a l'estat espanyol, no? Desincentivar-nos, doncs, amb escarments, amb pors, amb coaccions, amb amenaces. Nosaltres no hem de comprar aquest escenari. Escolta, hi ha una pregunta que s'ha fet molt recurrent aquests últims dies, és per què no despenja Sílvia Orriols la bandera espanyola de l'Ajuntament de Ripoll? Bé, de fet, hi va haver un contenció, se'ns va posar una multa se'ns va denunciar des d'Impulso Ciudadano, que és aquesta plataforma espanyolista que s'ha dedicat a diferents ajuntaments de municipis i ciutats del Principat de Catalunya a denunciar-los per la no presència de la bandera espanyola i per la presència de banderes estelades. Van perdre aquest judici i, evidentment, jo, si la despenjo i, per tant, no la mantinc, corro en el risc d'inhabilitació. És molt fàcil, no?, per l'estat espanyol desfer-se de l'independentisme si pot inhabilitar-te només per si penges o no penges un drap. Per tant, no caurem en aquesta provocació. A mi no m'inhabilitaran per penjar o despenjar un drap ni per posar una pancarta que digui democràcia, perquè em sembla que la lluita de Catalunya i l'objectiu final de tota aquesta causa és prou important com per no perdre'ns pel camí en simbolismes estèrils. Doncs imagini's què passaria si vostè proclama la independència de manera unilateral. Evidentment no ho faré des de la balconada de l'Ajuntament de Ripoll. Si arriba aquest escenari serà perquè Aliança Catalana haurà assolit el govern de la Generalitat de Catalunya i hi haurà hagut tota una preparació prèvia. Es planteja fer el pas a Madrid? És a dir, el seu partit es vol presentar a les pròximes eleccions espanyoles? Nosaltres som una formació que defensa la restitució de l'estat català, que no té cap interès en la política espanyola ni en fer ingovernable o governable l'estat veí. Per tant, no tenim ni interessos ni volem ni tenim afany de cadires a estats estrangers, com és l'estat espanyol, cadascú a casa seu i Déu a la de tots. T'arribes. Sílvia Orriols, un parell de coses, perquè ha parlat de la preparació prèvia per poder proclamar la independència. Vostè ha manifestat en diverses ocasions l'admiració per Netanyahu, el fet que el que està passant a la Franja de Gaza és per autodefensa, on han mort, recordem-ho, més de 20.000 criatures i 66.000 morts. Vostè ha defensat la posició de l'estat d'Israel. Quan vostè parla de preparació prèvia de Catalunya per poder defensar la unilateralitat, parla de tenir un exèrcit català en disposició de tenir una confrontació militar amb Espanya, punt número 1. Punt número 2, com pensa finançar la independència de Catalunya? És a dir, quin és el sistema de finançament que Sílvia Orriols té dissenyat per una Catalunya unilateral? És a dir, control fronterer, amb quin exèrcit, amb quina disposició de confrontació física, d'autodefensa, perquè vostè considera que Israel s'està autodefensant de Hamas, i vostè ha dit en diverses ocasions que algun dia havia de passar, de defensar-se aquesta barbària, etc, amb 66.000 morts damunt la taula. Digui'm, quina és la Catalunya que vostè defensarà, amb quines disposicions de defensa i, sobretot, com ho finançarà i qui pagarà aquesta Catalunya independent? Bé, sembla increïble que a dia d'avui encara hi hagi persones, no?, que comprin el relat i les xifres de Hamas i que, per tant, donguin validesa, no?, a aquest relat del terrorisme islàmic. Nacions Unides. Sílvia Orriols, Nacions Unides. Em sembla absolutament increïble que algú pugui donar cobertura a Nacions Unides. Aquest grupuscle terrorista que va fer, recordem, un atemptat on van morir més de 1.000 civils i que a dia d'avui encara reté hostatges. Sembla que aquests hostatges no importen a ningú. Sembla que Israel ha iniciat aquest conflicte perquè li ha donat la gana i no per recuperar els cossos sense vida i les víctimes que encara continuen vives en territori de Gaza, segrestats, recordem-ho, per Hamas, però amb el vistiplau de bona part de la població civil. De fet, Hamas va guanyar els darrers comicis que hi va haver en aquesta zona. Per tant, sembla increïble que algú encara pugui comprar aquest relat. Sembla que molesta, que algú posi al cim de la taula a la contraargumentació. Sembla que té pressa per què respongui. No, li estic dient Nacions
unides, les xifres. És el que passa quan I dones Metges veu a Sense la resta, Fronteres, que els també que són tenen allà, dret d'expressar-se. els que són allà, I agrairia que se'm respectés el torn de paraula, perquè si no, escolta, tallo la comunicació perquè no tinc cap necessitat de sortir a RAC1 ara mateix. Jo. Vull dir, són vostès que m'han trucat i m'han contactat, i si no puc explicar-me, doncs em retiro i cap problema. No, digui, només faltaria. Mònica, alguna cosa més vols dir o no? No. Val. Però que contesti, sisplau. les preguntes que ha fet la Mònica, no? Sí, evidentment que nosaltres fem costat a la civilització i no a la barbàrie, i ens mantindrem en aquesta línia, i en segon lloc, nosaltres no cerquem una confrontació armada ni violenta contra l'estat espanyol. En tot cas, això dependrà del propi estat espanyol, no és la nostra intenció, no ha estat mai la intenció de Catalunya d'iniciar cap guerra per tal d'alliberar-nos. Sí que vam perdre la llibertat, doncs evidentment amb un conflicte armat, se'ns va arrabassar militarment la llibertat. Nosaltres volem recuperar-la de manera democràtica i avalats per una majoria a les urnes, però evidentment doncs, caldrà veure i esperar quina és la resposta de l'estat espanyol, i en base a aquesta resposta, doncs evidentment nosaltres haurem de plantejar quina és la sortida del poble català, però no és a priori la nostra voluntat la d'iniciar cap conflicte armat. I evidentment que Catalunya patirà un boicot, almenys per part de l'estat espanyol i probablement d'alguns altres països de la Unió Europea els primers mesos en proclamar la independència, i és precisament per això que calen contactes internacionals i trobar l'aval d'algun estat que ens faci costat per aquests primers mesos poder resistir, no? Almenys financerament i a tots nivells. Digues, Màrius Carol. Hola, bon dia. La seva és una formació europeista? Quina idea d'Europa tenen vostès? Bé, nosaltres som contraris a la Unió Europea actual, que t'imposa quotes, que t'imposa polítiques i que acaba perjudicant els ciutadans. Per tant, no creiem en aquesta Unió Europea, però evidentment defensem el continent europeu, defensem la civilització occidental per sobre de tot, i són aquests els valors que intentem doncs, protegir i perpetuar per a les futures generacions de catalans. Però l'eina que tenim és la Unió Europea. Com es fa això? Si no la Unió Europea ara mateix està controlada per una sèrie doncs, de països i de persones que estan aplicant unes polítiques que evidentment nosaltres no hi combreguem i que considerem que tenen una afectació i un perjudici damunt de la societat catalana, i per tant no podem compartir aquest model d'Unió Europea. Josep Martí Blanc, des de Madrid. Alguna pregunta, Josep? Sí, jo li volia preguntar a la senyora Sílvia Orriols en el seu debat sobre el fenomen migratori, que insisteix permanentment sobre la incompatibilitat de l'islam amb els valors occidentals, i permanentment el dit es posa l'ull d'esta comunitat. La pregunta és, davant del fenomen migratori, la proposta d'aliança és la mateixa per tots els col·lectius d'immigrants, perquè, per exemple, amb el col·lectiu vingut de Sud-amèrica, que també és molt important, vostès no hi acostumen a fer referències. Llavors, la pregunta és, el problema de Catalunya és la immigració, que voldria dir que el discurs d'aliança s'hauria d'eixamplar per no semblar només un discurs anti-islam, o el problema és la islamització de Catalunya? Bé, nosaltres el que proposem és una moratòria total en immigració, i això evidentment no afecta només els immigrants de religió musulmana, afecta el conjunt d'immigració, perquè considerem que hem traspassat tot límit i que fins que no haguem aconseguit assimilar tot el que tenim dins no pot entrar-ne ni un més. A part, doncs, defensem evidentment l'expulsió immediata de tots els que han entrat de forma irregular i de tots aquells que han gosat delinquir al cim del nostre territori. Però la moratòria en principi afecta a tots els col·lectius d'immigrants, perquè considerem que hem sobrepassat i de molt el percentatge que podíem assumir. També els científics, també tot tipus de migració que vulgui venir al país? Bé, miri, ara que diu això, fa molta gràcia. L'altre dia aquí a Ripoll, a la biblioteca, hi va haver una xerrada i se'ns va mostrar un exemplar de les darreres constitucions catalanes vigents aquí al nostre territori, i precisament hi havia un article que deia que era benvingut tot estranger que venia a aportar o a construir, no? Doncs tal qual, qui vingui a aportar, qui vingui a beneficiar el país és benvingut. Qui vingui a ser una càrrega social, doncs evidentment que no, perquè nosaltres volem mantenir l'estat del benestar, és una de les nostres prioritats. Per tant, totes aquestes persones que venen al nostre país i que tenen cura de la nostra gent gran, que són la immensa majoria, no només a residències, sinó a domicilis particulars arreu del nostre país, especialment dones en situació de vulnerabilitat i sense drets encara civils al nostre país, vostè les rebutja o les incorpora en aquesta
classificació Home, que acaba de fer. aquestes persones no contribueixen als serveis socials, però en canvi se'n beneficien. Per tant, entenc que són una càrrega. Si tu no contribueixes a l'estat del benestar, no tens dret a beneficiar-te'n. Aquesta és la premissa. Si volem mantenir realment tot el que tenim. Si volem anar-ho perdent i que tot es vagi degradant com ha passat els darrers anys, doncs evidentment el mètode és aquest que comenta vostè, deixar entrar gent que no cotitzin, que no contribueixin, però que en canvi xuclin recursos i a més facin reagrupaments familiars que engruixeixin encara més aquesta càrrega social. Aquest és el millor mètode per acabar tercermunditzant Catalunya i per acabar amb els serveis públics de qualitat. I aleshores vostè com garanteix els serveis públics en tots els àmbits amb aquesta moratòria de migració, per exemple, en el sistema de salut? Bé, que jo sàpiga, no hi ha doctors ni infermers que no cotitzin. Per tant, aquests s'entén que contribueixen i molts cops tenen sous i nòmines i condicions laborals que no són correctes i per això hi ha aquesta fuga de talent cap a d'altres països. Per tant, si el que m'està dient és en termes de sanitat que plantegem, doncs evidentment plantegem que els metges que hi hagi a Catalunya siguin els del país perquè volem el millor servei i que estiguin ben remunerats, perquè actualment és indecent les condicions laborals que tenen i que els obliguen doncs, a anar d'altres països europeus a donar el seu servei. I a nosaltres, en canvi, aquí, què ens porten? Doncs doctors d'altres continents que els hi convaliden automàticament les matèries sense saber ni quina nota van treure, ni quines matèries han fet al seu país, ni quines pràctiques han exercit. Per tant, estem contribuint a que els usuaris catalans tinguin un servei de mínims i, per contra, estem formant talent que després gaudeix a Europa. Perdoni. Aquest no és un bon plantejament. Està dient que els metges i les metgesses que estan exercint als nostres hospitals no tenen els requeriments adequats? Està dient que el nostre sistema de salut... Estic dient que la majoria no tenen el MIR, exactament, que és un requisit bàsic. I s'estan agafant metges que no tenen el MIR perquè hi ha aquesta deficiència de personal, perquè el nostre jovent se'n van cap a Europa, sí. Tenim doctors que no han passat el MIR, que no parlen català, que no entenen el català de vegades. Ens hi trobem, sí. I deixi'm fer-li una pregunta. Vostè establirà, diguéssim, uns exàmens, deixi'm-li dir així, a la seva gent? A la gent que estarà dins de les llistes d'Aliança Catalana? Unes certes garanties de professionalitat? És a dir, la gent que formarà part de les llistes d'Aliança Catalana seran unes persones que compliran quins requisits? Bé, seran persones compromeses amb Catalunya, que estimin el país i que estiguin disposats doncs, a donar la cara per aquest projecte, a salvar i a garantir que la nostra identitat pugui perviure més enllà d'aquest segle, perquè tal com anem ara doncs és evident que ens espera l'extinció. Les dades d'usos lingüístics així ho indiquen. Estem fregant per sota del 30% que oficialment ja podem considerar pràcticament morta la nostra llengua. Per tant, necessitem gent valenta, gent compromesa, que estiguin disposats a capgirar aquest desori actual i aquesta situació de residualització que estem patint. Consti que no m'ha contestat, Jordi, la pregunta sobre el finançament i la pregunta sobre si hem de tenir o no exèrcit i despesa en defensa al nostre país. Això no m'ho ha contestat, senyora Orriols? Si Catalunya necessita exèrcit, evidentment quan siguem un estat necessitarem un exèrcit com la resta de països del món. El que no farem doncs, és invertir probablement tant en despesa militar com d'altres estats i més segurament centrar-nos en la cultura i en la llengua, però mentre el nostre territori estigui envoltat d'estats que històricament han intentat envair-nos, doncs és evident que haurem d'autodefensar-nos i autoprotegir-nos per possibles nous intents, no? Acabem, Josep Martí vol dir alguna cosa. Josep, digues. No, que en este debat sobre la independència que anem arrossegant, de com se pagaria un exèrcit i totes aquestes coses, el curiós és que vam estar 10 anys amb este debat sobre la taula i no va contestar ningú. Sí, però es preguntava, La declaració unilateral d'independència no va contestar ningú. Es preguntava cada vegada que es tenia ocasió sobre aquesta qüestió. I es parlava de què faria l'agència... Votarem com sempre. I ens creiem el que ens volíem creure, Mònica. No, dic que aquesta pregunta es responia, Josep. Una altra cosa és... No es va respondre cap pregunta durant 10 anys. Cap independentista ha contestat res que no es pugui contestar, perquè tot això és incontestable, ningú sap i ningú està en condicions de fer-ho. Dit això... Ens situem en un terreny que és una pantalla que ja l'han vist, però que el que vull fer notar és que se fan unes preguntes que
a d'altres representants dels món independent no se'ls han fet mai. Això no és veritat. Això no és veritat. I t'animo a revisar totes les entrevistes que s'han fet al president Mas. Imagina't, estic parlant del 2010, quan se li preguntava com es finançaria el país, si pagaríem més impostos o menys, si teníem el personal per poder administrar els impostos que recaptessin, etc. I a Junqueras se li preguntava quan era conseller d'Economia i se li preguntava quin pla tenia per finançar el país. Això no és veritat, Josep. En fi, dit això, només vull fer-li una última pregunta a Sílvia Orriols, que és ha parlat des que va marxar a l'exili amb Carles Puigdemont? No hem tingut mai cap tipus de contacte. Mai. No, evidentment aquesta formació política, conjuntament amb el PSOE i d'altres formacions espanyolistes, ha signat un pacte antifeixista contra la meva formació, per tant m'imagino que no tenien gaires ganes de parlar. Ara veient doncs la tendència de les enquestes, suposo que caurà aquest pacte antifeixista i que s'adonaran de que la seva tàctica ha estat totalment estèril i absurda, perquè no pots amagar la realitat. Sílvia Orriols, m'agradaria un dia que vingués aquí a l'estudi i en parléssim amb tranquil·litat i amb més temps, de debò. Moltes gràcies per haver atès la trucada de RAC1 després d'aquesta enquesta que li dona un ascens de 2 a 19 escons en cas que hi haguessin avui eleccions al Parlament de Catalunya. Que passi un bon dia i moltes gràcies. Gràcies, bon dia. Bon dia.